Hi ha hagut canvis, també. Si pot plorar, als peus del llit. Ho he fet sense tapar-me el rostre perquè no m'hi reconec encara. Puc cantar mitjanit fent un karaoke amb el CD. All of me. Després potser un rock and roll. Fluixet. Malgrat que tu no em sents, a la paret em retorna la veu com si fos una pilota en el frontó on tu jugaves, rebotant i rebotant la malaltia. Avui, al costat del capçal, ets company de dos o més llibres. Els llegeixo sense acabar-ne cap. No m'hi embolico, no. Les paraules em són fidels, em són lleials. Gairebé les faig anar amb nosaltres. No ocupen el seu lloc, no. M'adono, però, que ara som tu. I tu ets tots els mots que no t'havia dit mai. Gol de ginebra bonic, negre i vermell, com un cadell ensangonat, a la llum del fanal, reflectit en l'ampolla ferida, per on s'escola el whisky infecte d'un quadre amnèsic. Aquell dia, el dia va baixar per l'escala, va saltar els graons de dos en dos i va trobar-me que era ombra menuda. Em va il·luminar la cara, el cos i les cames primes. Va ser a la nit que em va trobar una claror de metall com d'espasa esmolada que em va tornar a solar l'ombra i tot perquè el que et creixia en dins, amb velocitat d'huracà, et va paralitzar la vida.